A la boca del llop, no res. Imatges extretes del terra d'un pàrquing. Pàrquing pintures. Un treball d'imatges trastornades, tal ready-made, expandit de pintura sense pintor. La doble lectura, la seva força evocadora dins la tradició clàssica de l'abstracció i la seva naturalesa humorística com a falsificació probable d'un possible artista detallista, situa el projecte en un espai crític i gamberro alhora. L'espectador oscil·la entre el gaudi estètic i la sospita. És un treball artístic autèntic o és un simple regalim d'oli i efluvis alterat? Aquesta oscil·lació és el cor del projecte, la lenta demolició de l'art contemporani. Anna i el llop. Imatges de 1986, editades el 2006 i remasteritzades el 2025. Vaig decidir muntar unes imatges en vídeo amb la meva filla, Anna, captades l'any 86, repetint l'escena amb diferents alentits i d'acord amb el so que havia enregistrat de fragments de pel·lícules de vídeo de lloguer, a manera de fons calibrat. El so no és un complement de les imatges, està sotmès al so, i s'allarguen i s'encongeixen segons el so. El so sempre canvia i les imatges sempre es repeteixen. Hi ha un loop de les imatges però no del so, i aquelles s'hi adapten. Les imatges pertanyen a un antic vídeo domèstic on apareix l'artista i la seva filla de poca edat en una seqüència en què aparentment no passa res rellevant. Els treballs de Saturn dins d'una capsa Titanic queden torts. I a dins hi ha 5 llibres, 5 edicions, Zero, Res Ser, fins inclús Estic mort i Lírica. Llegeixo uns fragments. Zero. Cada instant és photo finish. El que no es pot oblidar mai és que el lector sempre en sap més que tu. Res ser. Els éssers vius poden ser comestibles, adorables o fatals. A diari, dir, fer, negar, provar que sigui sempre el mateix. La ciència només pot descriure fets repetibles. La irreversibilitat condueix a la independència. Es pot ser positiu i optimista i alhora no tenir cap esperança. No hi ha cap pla evolutiu en res. La mort d'una llengua és irreparable, disminueix les possibilitats de la humanitat. El problema no és el que tenen els rics, sinó el que no tenen els pobres. Si lluites i acceptes les regles de l'altre, sempre perds. Fins inclús. Ningú és perfecte. Avui dia, el món de l'art està farcit d'artistes dolents, dificilíssims de superar.
Estic mort. És una exageració. Si la meva hora ha arribat, no cal esperar-la. Si ja no ha de venir, senyal que és ara. I si ara no fos, hauria de ser-ho llavors. Això és de Shakespeare. En la plenitud dels temps, els instruïts creuran que no hi ha una ànima independent i, per tant, que no hi ha vida després de la mort. Aquest és de James Crick. On res vals, res vulguis. Aquest és de Gellnich. No n'hi ha cap de meu, Per a la caiguda no cal cap art. I aquest és de Montaigne. Vaca 0. Vale, ja l'últim. N'hi ha molts més, Només he fet una selecció. Lírica, amb Y, que és el nom d'un medicament. La humanitat va adoptar una forma de convivència en la qual la majoria es degrada en nom de l'exaltació de la minoria. Això és el que està passant ara. Quan et pots espantar per tot, és millor no tenir por de res. I quan no disposes de res, has d'actuar com si ho tinguessis tot. Speech. Instal·lació acústica que genera música en funció del so emès davant d'un micròfon. El resultat sonor obtingut contrasta amb el que s'espera d'una persona que parli davant d'un micròfon. Speech és una peça que genera una quantitat de so relacionat amb el que tu estàs explicant davant d'un micròfon. Quan més expliques, més so farà. I al mateix temps s'espera escoltar i potser comprendre el que es diu. I, en canvi, es rep un conjunt de notes que quan més parli el personatge o la persona, més musical esdevé el sistema fins a fer inaudible el que es diu des del micròfon, anul·lant el personatge, que el que vol és que se l'escolti algú.